Els nois tenen pràcticament tot el dia organitzat amb moltíssimes activitats, tant de tipus esportiu com de tipus formatiu, com amb teràpies grupals i teràpies individuals i familiars. És un treball integral. Nosaltres hem de mirar a la persona i és el que hem de fer que sorgeixi de nou. No tant el delicte pel qual estan en un centre, sinó la persona que realment està al darrere d'aquest delicte. I per fer-ho, la mirada dels valors de Sant Joan de Déu per nosaltres és una ajuda realment imprescindible. Tenim molt en compte les famílies, perquè realment són un puntal superimportant per tots aquests adolescents i perquè estan molt presents en aquesta etapa. A més, són famílies que tenien nens que havien estat tractant i amb els quals havien estat convivint i de cop i volta es troben amb un adolescent que no saben qui és. Diuen, on està aquell nen que jo tenia quan era petit? De vegades hi ha famílies que han acabat, o que han inclús tingut un tracte negligent o que han maltractat psicològicament o fins i tot físicament els seus fills, i no perquè no els estimin, sinó perquè no ho saben fer d'una altra manera. No només hem de fer unes teràpies molt individualitzades i molt ajustades, sinó també amb una mirada molt àmplia, també de poder-nos acostar a situacions també dures a nivell familiar i que potser tampoc no havien trobat cap lloc per poder-ho parlar, perquè també és difícil fer-te càrrec de vegades com has educat els teus fills, amb què tenies que millorar, com anaven les coses, què has fet mal fet. Mantenim contacte amb molts dels nois que surten de la unitat i ens expliquen també com van refent la seva vida. Necessitem que la comunitat també els agafi amb les mans obertes i que no s'espanti per les conductes transgressores que han fet. I aquesta és una altra de les feines que nosaltres fem, explicar què li ha passat a aquesta persona, per què s'ha acabat donant aquesta situació tan greu.